La 11a edició de la Marxa Cap del Rec Memorial Narcís Castanyer se celebra el proper dia 10 de juny i a més l'organitza el Club Muntanyenc Sant Cugat, una marxa que a més es fa entre la Cerdanya i també per parts d'Andorra. I per explicar-nos millor en què consisteix, avui a la contraportada ens acompanya Silvano Bendinel, ell és president del Club Muntanyenc Sant Cugat. Bon dia, Silvano. Bon dia, Laura. Comencem parlant d'aquesta 11a ja edició d'aquesta marxa, són moltes edicions. Explica'ns una mica en què consisteix, perquè és una marxa on s'ha d'estar molt bé físicament, no? Sí, exactament, perquè s'ha de considerar la distància, que són 51 quilòmetres, i el desnivell total acumulat, que són pràcticament 5.000 metres ja acumulats de pujada i també de baixada, perquè surt i arriba al mateix punt. Surt a les 6 del matí, i la sortida està tot en grup, tot sencer, i l'arribada clarament està segons la forma física, la preparació, no? Un quillan jorner pot fer-la en 5 hores. O menys, perquè ara el de l'Everest... Sí, exactament. Quillan era fill de lo que era el conserge del refugi que es veia aquí, quan era concessió del Club Muntanyenc Sant Cugat. Ah, mira, ja s'està lligant, no?, d'alguna manera. Però la mitjana de... la persona, evidentment, que són també bon caminants, pot fer-la en 10-12 hores. Però tenim un temps màxim de 15 hores. És a dir, comença a les 6 del matí del dissabte 10 de juny i acaba... A les 9, sí. Cap a les 9 del vespre del mateix dia. A més, com hem dit, és una senyora marxa, senyora marxa, una distància total, com has dit, de 51 quilòmetres, amb un desnivell acumulat de 5.100 metres, oi que sí, Silvano? L'altura màxima, atenció, són 2.572 metres. Déu-n'hi-do també les vistes que tindran tots els participants, mentre que l'altura mínima són uns 1.214. Llavors, Déu-n'hi-do, desnivell màxim també dic que són 1.370 metres, és a dir, és com hem dit una marxa espectacular a tot el dia, a més en un entorn privilegiat. Sí, exactament, sí, l'entorn de la Cerdanya és fantàstica. Es passa per tota una zona natural, molt bé conservada, per camins molt macos, és tot un espectacle. Habitualment al juny fa bon temps. Sí, home, a més amb el temps que estan tenint, no? Es preveu un bon dia, no? Sí, de moment sí, no hi ha risc que hi hagi precipitació fortes, potser que plogui la propera setmana, però confiem que, com sempre, ja farà bon temps. Gairebé sempre fa bon temps al juny. A més, és una marxa molt especial, com hem dit, es diu és el Memorial Narcís Castanyer. Sí. Qui era, per qui no ho sap? Sí, Narcís Castanyer va ser president del Club Muntanyenc del 1996 al 2006 i va promoure el que era moltes activitats del club i també l'edifici que estava al costat de l'Ajuntament. Després, per alguna raó, hem hagut de decidir-lo perquè era massa gran per nosaltres, però va ser la base del que és l'actual seu, la base econòmica. Narcís era un caminant de categoria, també ha participat en molta d'aquesta marxa de resistència, també va ser un dels promotors d'aquest circuit de la caminada de resistència, ha guanyat bastant copes, era un caminant regular, no corria, no arribava, una persona a la qual jo m'he inspirat molt quan m'he presentat al president del Club Muntanyenc, encara que no tenia bastant més any que ell, quan ell va ser president tenia 40, jo vaig arribar a 60 i pico, però hi ha diferència, era un gran amic, una gran persona. Anem a recordar als nostres espectadors i espectadores algunes dades, Silvano, per exemple, des d'on se surt? Des d'on surt la marxa al Cap del Rec? Sí, és justament el refugi, que aquí es veu la vista del refugi, abans es veia el refugi físicament. El refugi era poc més d'una borda quan el club va transformar-lo i va ampliar-lo i tenia una concessió de 25 anys. I al final de la concessió l'Ajuntament ha pensat que volia tornar a ser administrar el refugi, ha donat en concessió, però ja portem
tres diferents guardes d'aquest refugi, exactament. Era la meitat d'aquest d'aquí i va ampliar-se bastant. I la marxa surt justament davant d'aquí, sota aquesta teulada. És a dir, d'aquí? Surt, diria que baixa a la colina que hi ha i després puja per totes les muntanyes i torna al mateix lloc. Per tant, surt des del refugi del Cap del Rec, que li dona nom també a la marxa, aquest refugi, a les 6 del matí. Sí. I ben d'hora, comença la marxa i llavors ja comença aquest recorregut amb aquest desnivell, no? Com seria? Com es podria descriure el recorregut? Bueno, entre bosco, que és aquí, també hi ha punts on hi ha pedreres, hi ha punts més complicats, la majoria són per pistes, però hi ha algun punt que si ha nevat, com va passar un any, ja s'ha de trepitjar neu, ara no. Certament aquí es veu el típic paisatge de la Cerdanya, i puja, clarament, quan hi ha més de 2 metres ja no hi ha bosc, són praderes, i després torna per pista, torna al bosc que hi ha al darrere del refugi de Cap de Rec. Al nostre web hi ha moltes fotos del que són les marxes anteriors. Perquè més la marxa acaba també en el refugi del Cap del Rec, l'únic que hem dit que com a molt tard, és a dir, el que arribi més d'hora pot arribar cap a les 11:15, no? A les 12. 12? Sí. Aquí ja no participa. Sí, algú és molt ràpid, arribaria més o menys a les 12. Sí, a les 12 arriba. La resta fins a les 9 poden arribar un altre cop en el refugi. Més passen per bastants llocs, per bastants altres refugis, veig que passa... Exactament, tot aquell lloc hi ha el nostre control, hi ha avituallament, pot ser avituallament líquid o avituallament sòlid, a l'arribada hi ha una botifarra, però en el camí hi ha entrepans, hi ha 2 punts d'entrepans, i al final hi ha una botifarra i més cosa, fruita per tot arreu. Per donar energia, no? Sí, exactament. L'altura màxima ja ho hem dit que són uns 2.500 metres, oi que sí, Silvano? Sí. Que és el refugi de la illa, diguéssim, o l'Estanys de la Pera també. Sí, són pràcticament al mateix nivell, sí. Hem dit l'important de les condicions físiques. Suposo que ja qui ens estigui escoltant haurà intuït, com hem dit al principi, que és una marxa on una persona ha d'estar acostumada a caminar. Sí, exactament, sí. I ha d'estar acostumada també al desnivell, no, Silvano? Sí, exactament, sí. Això és important. I també hem de dir que és una marxa que encara es poden inscriure. Sí. Fins quan es poden inscriure? Fins al dijous, dia 8 de juny. Ja no ho poden fer. Com es poden inscriure? A través d'internet és fàcil, a través d'un mòbil, d'un tablet, de lo que és només hi ha marcant Marxa Cap de Rec, hi ha el link amb inscripció que organitza inscripció.cat, ja s'ha de fer pagament del Visa i portar-se el rebut ja perquè a la sortida ja donarem un cartró que és on marcaran tot el punts de control. I al final hi ha el premi habitual, habitualment, cada any varia, però últimament he fet samarreta, perquè a la gent li agrada, encara que no se la posa tot l'any, li agrada tenir un record de la marxa. És una samarreta tècnica de bona qualitat. Recordem que qui vulgui fer aquesta inscripció ho pot fer fins dijous 8 de juny, la marxa és el dia 10, recordem-ho, i ho poden fer a la següent web, que és a capderrec.wordpress.com, oi que sí, Silvano? Sí, exactament, sí. Des d'aquesta web, a part de trobar tota la informació sobre la marxa, també podran inscriure, recordem, màxim 8 de juny, en aquesta marxa. Imagino que tot el club muntanyenc es traslladarà aquell dia, el dia 10, a la Cerdanya, no? Sí, exactament. Perquè, clar, heu d'estar en aquests punts de control, no? Sí. Hem de portar tot el material, avituallament, etc. Hi ha un punt on s'arriba amb un 4x4, només pot arribar amb 4x4, en picar i portar tot el que és les coses necessàries perquè la gent ja tingui un avituallament adequat, perquè pensem que no pot
la persona no pot emportar-se sobre 50 quilòmetres d'energia. Tot el dia, és complicat. A més, és la 11a edició. Com ha anat evolucionant aquesta prova, Silvano? Ha tingut alts i baixos, també depèn de la moda. Va començar amb una participació, crec que aproximadament 350 persones, va pujar fins a 600, l'any passat va ser 450, enguany, ara portem 250, però sempre hi ha l'última setmana que és molt més. Però s'ha de dir que actualment la moda de la caminada de distància està una mica a la baixa també per la cursa, però dintre del que és el circuit de la FEC, la Federació d'Excursionistes de Catalunya, podem dir que nosaltres som una de les marxes que té més participació. Per tant, des d'aquí animem a tots els que ens estiguin veient a que s'inscriguin en aquesta marxa d'allò més interessant i a més, com dius, la 11a edició. Silvano, moltíssimes gràcies per venir a la contraportada, explicar-nos aquesta iniciativa, esperem que vagi molt bé. Esperem tornar-te a veure l'any que ve per tornar-nos a parlar d'ella. Abans segurament vindràs per presentar-nos la marxa infantil, no? Segurament, ja estem treballant. Esteu treballant ja en la marxa, perquè a més és una edició molt especial aquest any, la marxa infantil, no? L'any que ve. Hem tingut entrevista amb l'Ajuntament per fer una preparació a la marxa més cultural, de cultura ambiental, de cultura excursionística, i també hem parlat ja amb el parc de Collserola, on estem treballant sobre el tema. La marxa infantil farà aquest 2018 60 anys. Sí, són molts ja. Que es diu molt ràpid, però nosaltres avui estem, com hem dit, per aquesta marxa, la 11a marxa de Cap de Rec, que es poden inscriure fins al dia 8 de juny, se celebra el dia 10 de juny, dissabte 10 de juny, a la Cerdanya. Com hem dit, són un recorregut de 51 quilòmetres per a aquests paratges tan estupendos que tenim aquí a Catalunya. Moltes gràcies, Silvano. A tu, Laura, i a vosaltres. Gràcies. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.